Les roques ígnies. El magma és una substància formada per minerals fosos, barrejats amb gasos i aigua que procedeixen de l'interior terrestre. Quan el magma es refreda i solidifica, es formen les roques que anomenem ígnies o magmàtiques. Segons com es refredi el magma, s'obtenen 3 tipus de roques ígnies. Les anomenem roques plutòniques, roques volcàniques i roques filonianes. En primer lloc, tenim les roques plutòniques. Es formen quan el magma, en pujar, es refreda lentament a l'interior de l'escorça terrestre. Estan formats per cristalls de minerals grans, aproximadament de la mateixa mida i molt junts. Per exemple, el granit, que és una de les roques més abundants de l'escorça continental i que està formada per 3 minerals: el quars, el feldespat i la mica. En segon lloc, tenim les roques volcàniques. Es formen quan el magma surt a l'exterior de l'escorça terrestre en forma de lava i aquesta, en arribar a la superfície, es refreda ràpidament. Es formen alguns cristalls microscòpics. Exemples d'aquest tipus de roques són l'obsidiana, el basalt. El basalt és una de les roques més abundants de l'escorça oceànica. En tercer lloc, tenim les roques filonianes. Es forma quan el magma puja però es queda atrapat dins d'esquerces de l'escorça. No arriba a la superfície i es formen tant cristalls grans com cristalls petits a la roca.